L'olímpic La Garriga va sumar la tercera victòria de la temporada, el municipal Garriguenc, en el derbi ballesà de la jornada del grup 5 de tercera catalana. Els de Toni Cruz van ser superiors, sobretot en el segon temps, i van aconseguir un triomf que els dona molta moral i els fa pujar a la tretzena posició de la taula. Una victòria molt important, una victòria molt treballada, una victòria que hem començat amb 0-1 i a l'equip semblava que havia de, de, de venir el savall, però la segona part la veritat és que ens hem aixecat, ho hem tirat endavant i hem tingut fins a 5 o 6 opcions de, de posar-nos per davant i ens ha costat, però al, final, faltant un minut, doncs, a l'equip s'han portat una victòria i jo crec que justa. El primer temps va estar marcat per un joc molt gris per part dels dos conjunts. L'Olímpic volia desplegar el seu joc de toc, però li costava avançar davant un Sant Feliu que es va saber tancar bé el seu camp i sortir en perill a la contra. Els codinencs que amb prou feines havien creat perill es van avançar 10 minuts de la fi del primer temps amb un remat de Jordi Vallcorba que el porter local no va poder refusar. A la represa, el guió del maig va canviar, en part gràcies als canvis que Toni Cruz va fer al seu equip. Ramon Borrell, en teoria un dels millors jugadors dels locals, va deixar el terreny de joc després d'un partit molt fluix i va donar pas a Víctor Cebey, que s'erigiria com un gran revulsiu per a l'equip. Cruz també va fer entre David Alia i David Ponz per donar frescor a l'equip. Precisament d'un penal sobre Ponz va néixer l'1-1, gol que transformaria magistralment Víctor Cebey des dels 11 metres. El gol va donar moltes ales a l'Olímpic, que va començar a jugar amb comoditat, amb contínues triangulacions i arribant amb molt perill a l'àrea del Sant Feliu. Els visitants van desaparèixer per complet del partit, fet que van aprofitar els garriguencs per seguir creant perill i gaudir de bones ocasions per avançar-se. No va ser, però, fins al minut 91 que l'equip de la Garriga va posar-se per davant amb un altre gol de penal, també de Víctor Cebell. No seria l'últim gol ni el darrer de CB i és que només dos minuts després el jove jugador Garriguenc va rebre l'esfèrica dins de l'àrea després d'una jugada col·lectiva i va posar el definitiu 3 a 1 a l'electrònic. De fet, de només aconseguir dues victòries amb 10 partits o així, necessitàvem tant l'equip com els entrenadors com tot, 3 punts, que això ens fa agafar molta confiança per continuar la temporada i, i ja pujar cap a dalt sense parar. Una victòria que dona molta moral a l'Olímpic La Garriga, que suma 13 punts, puja fins a la tretzena posició i deixa enrere les posicions de descens. Per la seva part, el club de futbol Sant Feliu s'enfonsa a la taula i baixa fins a la setzena posició, a només 3 punts dels dos últims classificats. La setmana que ve l'Olímpic visitarà el difícil camp de l'Oarbic, si s'ha classificat, mentre que el Sant Feliu rebrà el GURB, en la que serà una bona oportunitat dels codinencs d'abandonar les últimes places de la taula.